culturals. Això sí, sempre a punt per si el País Valencià el necessita. Senyor Eliseu Climent, molt bon dia. Bon dia, bon dia. Ningú es creu que vostè... No em jubile. Que vostè jubila. Si és la pregunta que fa tothom, no em jubile, en absolut ni em jubilaré mai. Expliqui'ns què passa, doncs. Bueno, no passa res. Passa que ho ha de pensar quan té una determinada edat que ha de donar pas a altra gent. Acció Cultural, jo soc president fundador i continuo en la Junta i continuo amb tot. Passa que com vull dedicar-me també a altres coses, o sigui, si deixo això és per dedicar-me a altres coses. A què es dedicarà? Parlar, home, clar, vull dir, aquí jo em dedicaré a dues qüestions. Bueno, em dedicaré a moltes, com sempre, i a tots els fronts, no hi ha dubte. Però jo crec que hi ha dues qüestions fonamentals per al futur del nostre país, de tots, valencians, i també vosaltres, per igual. Hi ha prou consciència d'aquests països catalans? Hi ha més consciència que mai, en tota la història. Estic parlant de, com a mínim, això de la guerra de successió. Sí. Vull dir, què passa en el món cultural? El món cultural valencià s'ha integrat en el món cultural català. Això de que el País Valencià és de cultura catalana, això és de l'any 60. Jo comentava ahir en una reunió que des de 1492, que es va publicar Terralo Blanc, Sí. no hi ha hagut res en català seriós al País Valencià. Estàvem parlant de segles. I ara s'ha recuperat tot. És una revolució silenciosa, importantíssima, que podem dir ja que el País Valencià és de llengua i cultura catalana. Això és un avanç impressionant històric. I és de fa 50 anys, Per altra banda, no cal dir que hi ha una cohesió en el món acadèmic. I des d'un punt de vista importantíssim, pot ser el més, l'econòmic. Finalment, l'empresariat valencià dona l'esquena a l'anticatalanisme des de la segona legislatura de Camps. Home, perquè veuen